Hola, amb tots vostès el senyor Casa de Mort. Hola, el meu nom és Jaume Casa de Mort i sóc comercial d'una empresa de ventiladors, Elèctrica Ventiplex. Fidels a la nostra tradició de modernitat, els ventiladors Ventiplex... Senyor Casa de Mort, això és un programa de llibres. Com? Ens hauria de recomanar un llibre. Gràcies per la propina, de Ferran Torrent. Gràcies a vostè. Tot és propina. La millor novel·la de Ferran Torrent, Gràcies per la propina, ens retrata la vida als anys 60. Quan es va fundar Ventiplex. En un poble de l'Horta de València. A l'estiu hi fa molta calor. La vida de dos orfes cuidats per dos oncles, amb dues maneres molt diferents d'entendre la vida. És una novel·la que és aire fresc. Gràcies per la propina, de Ferran Torrent. A Ventiplex a tothom li ha agradat molt.